Vam dir que en fem una bona valoració, que durant aquests 8 mesos hi ha hagut 2.200 usos. Això no vol dir que siguin persones diferents als que hagin passat, però les persones que han utilitzat l'espai són 2.200 persones, per tant en fem una bona valoració. Amb una mitjana de 350 mensuals, que també és un bon número. Bàsicament, qui utilitza l'espai són la població més important són joves de 16 a 18 anys, tot i que també en tenim de 14 i en tenim de 20, però la majoritàriament són de 16 a 18, i una mica, si us recordeu, la carta que els joves van fent arribar a la ciutat, conforme tenien una mancança i era el punt de trobada, el que ens hem trobat és que hem obert tots aquests caps de setmana durant 8 mesos. El diumenge no ha estat un espai molt utilitzat, per tant hem decidit que l'any que ve no obrirem els diumenges. En canvi, sí, una grata sorpresa, i que era un nostre projecte també doncs, a poder treballar amb l'equip tècnic, és que els joves l'han utilitzat molt com a l'estudi. Durant la setmana, i bàsicament els dimecres, doncs l'espai ha estat molt utilitzat. En el cas d'Olot vam estar veient quina demanda tenia la població, vam estar parlant amb l'Ajuntament i vam veure que hi havia aquesta confluència d'interessos en la part d'atenció als joves, de poder oferir un espai de trobada i de referència en els joves. I per això vam obrir les portes d'aquest espai ideal per fer aquestes activitats i aquest projecte conjunt. Ara mateix el nostre espai continua tenint una població i uns usuaris que són persones grans, que ja eren usuaris, diguéssim, tradicionals, però que d'alguna manera estan sent més actius que el format tradicional. També hi ha famílies, però sobretot està prenent molta força aquest col·lectiu d'adolescents i joves, sobretot el tram dels 16 als 18 anys, amb aquest projecte que hem encetat aquest curs i que volem seguir apostant al curs pròxim. Us volia dir que ara, durant el juliol, estarà obert, dels matins i les tardes. Tindrem tancat del 5 al 25 d'agost i de cares al curs vinent obrirem el 2 de setembre, ja amb el nou horari que deia la Mar, dels dilluns a dissabtes de 4 a 8 de la tarda. Aquest mes, recordar que hi haurà la presentació del llibre adolescents.cat el dia 23 de juliol, que venen també lapsus que fan una petita actuació i els guionistes del llibre. I que continuem apostant per fer dinamització juvenil, per tant, continuarem programant coses a nivell trimestral o anual, que són activitats educatives i socials, bàsicament. Continuem treballant també per la participació dels joves. Estem construint juntament amb la comissió d'estudiants, amb l'Ideal, amb altres àrees de l'Ajuntament, taules de participació juvenil, perquè tots hi tinguin la seva cabuda i puguin venir tant sigui a estudiar, a treballar, a fer un curs o a dir la seva i crear iniciatives juvenils. I de cares al novembre, que ja farà un any, tenim ganes també de celebrar el primer aniversari, per tant, tot el que tingui propostes també la recollirem a l'Ideal.